¿por qué no puede hacerlo? Me decía ahora el conductor que me traía. Antonio, por cierto, majísimo, me decía, bueno, yo iré a trabajar. Y digo, ¿pero tiene usted miedo? Es que el miedo está ahí. Confundió inflación con felación. Vas a los en un programa en castellano. Por decirlo en castellano, por decirlo en español castellano, vas a los zapping. Bueno, pero lo que no se puede... Tiene que haber inflación. Però no puedes estar en las dos cosas. Deixem això ja, que quan riu el nostre xòfer, l'Antonio, és que la cosa es complica. No, és que Carlos està la que salta. Cuando ríe Antonio es que Carlos está la que salta. Donem pas, senyores i senyors, amb tot l'equip que està aquí. Espera, ja que estem. Vine. Que avui és l'aniversari de l'Antonio, del nostre xòfer, eh? Moltes felicitats. Vine cap aquí a la llum. Vine cap a la llum. Vine aquí a la llum. Vine aquí amb mi, Antonio. Vine cap aquí amb mi. Ja sé que no tens micro, et poses aquí al meu costat. Antonio és el nostre xòfer, eh? Avui celebrem el teu aniversari, ja sé que és demà, però ho celebrem avui perquè, clar, Són 40. ahir l'Antonio em va portar al Palau Sant Jordi a veure el meu amic Miguel Bosé, que després tinc una coseta per un dels convidats d'aquí, però serà una mica després. Antonio, moltes felicitats. Moltes gràcies. I moltes gràcies pel teu servei sempre tan puntual. Moltes gràcies, per això estamos. Mira. Oi, Arnau, si no te tingués, mare de Déu. Moltes felicitats. Amics i amigues del Catalunya Opina, no es perdin el programa. Avui és divendres i els divendres sempre són una mica més festius. Benvinguts al Catalunya Opina. Això bé, perquè si no, no queda bé. Aquí és pastissos que s'ha portat el nostre xòfer. A veure, vaig a buscar a la senyora Falcón. Oye, xòfer, que cumple. Ese Toni, que cumple 50, ¿no? Senyora Falcón. Un poquito de champán, le falta el detalle. No, està millor que ahir, no? És que revifa venir aquí. No, jo sap què? Perquè està millor, perquè ahir el xòfer, l'Antonio, se'n recorda quan ens portava cap al Liceu. Què va fer? Pap! El Carter, mort. S'ha mort el Carter. És que ell volia deixar-nos tan aviat, Antonio, però no ha passat res. Un moment de silenci pel Carter. Ha passat res o no al cotxe? No? Sí? Sí. El Carter mort. Es va donar compte que hi havia un vessal d'oli. Porta un altre cotxe, pobre home de lloguer, perquè l'oli estan arreglant el Carter. Bueno, deixem els cotxes. Això és la culpa seva, perquè el va distreure. Jo no sé si la culpa meva o la culpa és seva, No. Això és impropi de la seva condició. Sí. Peleémonos ahora, que saldremos así en l'APM. Ahir va visitar... Però això és la gent que no passa la prova d'alcoholèmia, també li dic ara. A vostè no li té que preocupar la prova d'alcoholèmia. A vostè només li té que preocupar que ara quan surti d'aquí, amb el nostre xòfer Antonio, no li trenqui el càrter com va fer ahir al programa. No, a veure, home, no. I davant de l'audiència, a mi no em fa quedar malament, vostè. Va ser vostè que va votar quan va veure el vaixell aquell i va dir, ai! Sí, va votar vostè. Antonio, vine aquí, sisplau, Antonio, vine un moment, home, escolta. Antonio, vine cap aquí. Informi els nostres... A veure, el nostre xòfer, aquí el meu... Bona tarda, el xòfer. Quina escala de valors. Pues en el taller està. El càrter va ser el Miquel Jiménez. El Miquel. El Miquel, si estàs veient el programa, quina vergonya. Quina cosa que li vas fer al pobre xòfer. Claro, el vehículo va... Clar. I escolta, quin cotxe portes ara? Un alquilado. Bueno. Has portat ja els convidats? Sí, ya están aquí. Però els has portat tard, no, Antonio? Una mica tard, gracias a la Guardia Urbana, que bloquea todo por una cosita así. ¿Qué ha pasado? ¿Sí? ¿Qué ha pasado? Sí, un pequeño autobús averiado y bloquean toda la plaza entera para que yo no pueda pasar. Clar. Això no pot continuar així, això s'ha de fer alguna cosa. Qui té la culpa d'això, Antonio? El Zapatero! La TV3 suelta, cada uno lo coloca. Gràcies, Antonio, moltes gràcies. Bueno, senyor Jiménez, que no passa res. Però vostè, escolti'm, faci un favor de desmentir davant de l'audiència que jo em vaig carregar el cotxe del senyor Bustamante. Això no ho puc fer perquè jo no puc dir mentides. Però és que no és mentida, escolti'm, que m'aixecaré, No s'aixequi. Quin cap de setmana m'han donat a casa i a sobre pengen un vídeo d'aquests a internet, home. Tothom em senyala així pel dit, el que rompe cotxe. Vol fer el favor. No, ja en parlarem d'aquest tema. Ja està, ja ho deixem aquí, lo del cotxe. Que res, que marxem fins d'aquí 5 minuts. Ara ja podem marxar tranquil·lament tots. El xòfer ja està ja preparat, l'Antonio. L'Antonio aquí porta el senyor Girauta i el Fernandisco, no? Carlos ha vingut amb el seu propi cotxe. Sí. I jo caminant, no, jo també. Clar, jo aquí al costat. Aquest programa ho fem des de Sant Just, que no s'escapi ningú. Vine cap aquí. Vine. Antonio, vine cap aquí. No, que no tinc llum. Que no hay luz. Antonio.
Ahora te ha tocado. Antonio. Ahora cambiamos de tema, ¿no? Para relajar. Avui no hi ha cadires i per això estàs aquí, no? Sí, perquè claro. si no... Voy a aprovechar. Bueno, ara canviem ja de tema, no? Sí, hay que relajar un poco el ambiente. T'ha passat a tu alguna vegada alguna cosa? Al cotxe, algú que t'ha intentat... Hombre, no, en el coche no. En mi anterior trabajo sí, pero en el Ah, sí? Que se hable de... Deixem aquí, Antonio, gràcies. Que hablen de mi, aunque sea... Aquesta és la tertúlia que es fa abans del programa. Estem a punt de començar. Aquí tenen vostès el senyor Jiménez, tenen el nostre xòfer, l'Antonio, que està escoltant, i a la Natàlia Molero. Dins crec que tenim el senyor Miralles i també el senyor Girauta. Ells estan fent la seva xerrada, no saben que ja estem en directe, però així és la vida de la televisió. I estan preparats per donar la seva opinió. Jo també estic aquí, per cert. I amb tots ells, aquesta tarda, farem un nou programa del Catalunya Opina. Aquest programa que dona la veu als ciutadans de Catalunya. Senyores i senyors, amics i amigues, benvinguts al Catalunya... Passa que es veu que han acomiadat 40 xofers del Parc Mòbil de l'Estat i s'han emprenyat, aquests xofers, i han decidit vamos a alargar aquí, vamos a contar aquí unas cuantas cosas. Ah, sí? Sí. Algunes de les coses... Antonio, no t'acomiadarem mai d'aquest programa. Perquè el que poden explicar, el que deu poder explicar l'Antonio també. Però, bueno, algunes de les coses. Comencem, per exemple, per la ministra Elena Salgado. Ara m'ha vingut al cap si el nostre xòfer, l'Antonio, que està aquí, que segueix el programa, el dia que expliqui tot el que vostè i la senyora Falcón han dit al cotxe. El dia que l'Antonio expliqui tot el que s'ha dit al cotxe... Antonio, te regalo el título. Memorias de un coche averiado. De un cárter roto. Memorias de un cárter roto. Memorias de un cárter roto. El dia que l'Antonio expliqui... No, però aquest càrter trencat, jo només he pujat al cotxe de l'Antonio amb el Jiménez una vegada. I el va trencar vostè. Va trencar vostè? No, pot ser vostè, perquè l'Antonio m'importa, gràcies a Déu, moltes vegades aquest programa, i jo estic molt agraït, i no s'ha trencat mai res. Ara, ve vostè un dia, lirililerele, no sé què, catacrac, el càrter i el bustimòbil roto. Ai, anem que està el Ramon esperant. Ramon, què tal? Com hi ha el Ramon? Ramon de Barcelona, què tal? Sempre l'espectador és primer. Antonio, què tal? Com va el programa? Bé? Estàs aquí. El xòfer està aquí, està com un majarà. Està content, cabrón? Mira, Està content. És experto en automoció. Cuidado. No cal que parlem del xòfer, senyor Jiménez, perquè si no ja sap que... Si ho torna a treure una altra vegada, li juro que em presento a sopar al convent un any seguit i els arruïno a tots. Recorda quan vam anar a veure Sergio Dalma al Liceo? Lo que va passar amb el cotxe de l'Antonio. Encara està amb allò? Que tinc que tornar al Liceo el dia 7 de març amb un concert que hi ha. Que aquell dia no anirem junts. Escolti, no tenia que anar a rebre el Llongueres? Doncs vagi, que Déu l'empari. És carregar el cotxe de l'Antonio. És mentida, no? No I a t'ho mi per què creguis, no em Ramon. convida a aquests concerts? Ai, escolta... Hi ha un favoritisme. No, però si és que ell no va anar. Jo no vaig anar. Esa cosa con la... És que visc al costat. La faràndula, sí. No, és que... que no vas anar? No, jo anava amb el cotxe amb el senyor Fuentes que va dir oh, mira un vaixell que va cap a les illes, que bonic, i el cotxe va agafar, saps aquelles coses que posen, fa crac, i va dir, se l'ha carregat vostè. Anàvem 4 amb el cotxe, 4 anàvem, En fi, això és impropi de vostè. Ai, Déu meu, si no fos per aquestes tardes que passem aquí... Molt interessant també, i que fa referència a un dels tertulians que tenim avui al programa. Atenció, perquè un dels darrers cables publicats al País revela del perill que suposa un individu anomenat Miquel Jiménez pel seu qüestionable do d'espatllar cotxes. Especialment, a més, diu, si són Alfa Romeo. El que passa és que l'Antonio, el nostre xofer, és l'única persona capaç de, a les 5 de la tarda, creuar Barcelona en 3 minuts. O sigui, com que només ho pot fer ell... Això li tornarà una multa, No, perquè curiosament ho fa sense multa. O sigui, no sé com ho fa, perquè tampoc és que vagi a 180. Ho fa d'una manera que tu arribes. Sí. Però ara és màgic perquè hi ha dies que són i 57 i tu arribes. No. I estàs molt lluny. No et preocupis, no hi ha cap problema, Nosaltres ara continuem aquí, no li dono la mà. Perquè jo li acomiadaria ara ja. Però me'n vas ja. No, encara no. Estic aquí, si el xòfer està aquí, mira, està tranquil, està prenent. Antonio, que no arribarem. Mira quin plantel, tu. Mira els xòfers. Vinga, ara tornem a les 8 en punt. Fins ara mateix. Sec, estic sec. Per què? Perquè no m'he mullat, he tingut sort.
Ah, per què no s'ha mullat? No, perquè l'Antonio ho fa molt bé i amb el cotxe quan et porta, el xòfer de Cala Català, et fica el cotxe quasi dintre de l'estudi, no? Perquè no tinguis que sortir fora i mullar-te. Oi, l'Antonio et tracta molt bé, és un professional. Es nota que és com tu, de dretes, no? Sí, jo li he dit que a la gent d'Esquerra que deixi que els mullin. I està aquí amb maquillatge. I Antonio Bustamante sentat aquí controlant. Antonio Bustamante ja ho sabem que està aquí. Que quedi clar. Vigilando. Al loro con el motor. Què diu vostè del loro? Escolta, avui és culpa d'un socialista. Sí. Sí. I saps per què? Sí, és veritat. Saps per què ha passat això? Suele ser habitual. Sí. Tot és culpa. Jo estava esperant, el socialista no s'ha presentat i, per tant, l'Antonio, que mai fa tard, saps què els passa avui als socialistes? Que el senyor Antoni Comín, que estava citat en la que és una broma. Que vingui a fer la bruixa aquí. A veure, senyor xòfer, senyor Antoni, a veure, sisplau, si deixa ja de riure, perquè, a veure, ja sabem que... Però si l'Antonio és el més de dretes de tot, és el més d'ordre que hi ha, és fantàstic, i per això és el xòfer que més ràpid va i que millor condueix. Amb la imatge del xòfer deixem i ara tornem a partir de les 8 de la tarda. Aquí el tenen, el nostre xòfer, el senyor Antoni. També el David, gràcies, David, perquè jo l'ajudaré, Irene. Senyor Segura, doni-li el gosset al senyor xòfer. Hola, ja està. Vale, venga, gràcies, I gràcies també per obligar-li a treure el gosset d'aquí, que està tota l'estona amb l'Antonio aquí a la cadira ben cuidat, amb el nostre xòfer. A ver si va a hablar con usted la señora Irene. Chao, fins dilluns.